Bé, bon vespre i benvinguts a una nova edició del cicle Contemporània i Ciència. Aquest any el cicle, com heu vist, girarà al voltant del cervell i la intel·ligència. Tot el dia estem veient, no?, els mitjans de comunicació, intel·ligència artificial, doncs anem a parlar de la intel·ligència natural, que també per compensar una mica aquest desequilibri. I bé, hi ha molts temes que haguéssim pogut posar en un cicle, no?, sobre el cervell i la intel·ligència, i bueno, hem escollit quatre per fer un mostrari una mica variat de possibles, no?, de interessos que puguem tenir. Avui en Daniel ens parlarà sobre la intel·ligència en els animals, la propera xerrada serà sobre el cervell i la música i el desenvolupament cognitiu, no?, i com interpreta el cervell la música. La tercera xerrada anirà sobre diferents tipus de cervells, per això es diu cervells en el títol, no?, el cervell nostre centralitzat amb neurones, però també hi ha cervells, podríem dir, distribuïts, com les formigues i els tèrmits, les abelles, que fan construccions que una sola no pot fer, però en conjunció fan coses molt complexes, no?, cervells líquids, que en diuen. Aquesta serà la tercera. I l'última xerrada va sobre, enfocada més sobre medicina i sobre el desenvolupament d'organoides del cervell, com es creen petits, no?, a partir de cèl·lules de mare de pacients, es poden crear com petites reproduccions del cervell sobre les quals aplicar diferents medicaments, veure l'eficiència, evitar toxicitats, etc. Per tant, diferents aproximacions al tema del cervell. I bé, ja callo, us deixo amb el Daniel. En Daniel és biòleg, és professor d'investigació a l'Institut de Biologia Evolutiva i al CREAF, el Centre de Recerca en Ecologia i Aplicacions Forestals. Bueno, el tema del comportament animal i la intel·ligència és un dels temes que jo crec que a ell li interessa més. Té molts temes d'interès, però aquest d'avui és un d'ells, i sobretot en el paper adaptatiu que pot tenir la intel·ligència pels animals i per nosaltres, no? Es va doctorar a la UB, ha estat postdoc al Canadà i bé, té una gran experiència en aquest tema. I bé, espero que ens faci una xerrada interessant i li agraeixo molt que hagi vingut, quan vulguis. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots per venir i gràcies per convidar-me a fer aquesta xerrada. El quadre que veieu és un quadre que representa l'intent de la humanitat de dominar la natura. Això sembla que... És un quadre que representa l'intent de dominar la natura. És un quadre pintat al segle XIX i en aquest quadre veiem la natura misteriosa, amb boira, amb desconeixement, amb misteri, però al mateix temps veiem un home que se l'observa de forma autoritària i que la percebeix com alguna cosa que en el futur vol dominar. En el segle XIX ningú hagués pensat el grau de dominació que hem arribat a assolir de la natura. I si hi pensem, els humans no sembla que siguem els animals més ben preparats per dominar la natura. No som els més ràpids, no som els més grans, no som els més agressius, però el que tenim és un cervell gran i intel·ligència. I durant molt temps s'ha pensat que el cervell i la intel·ligència humana era una singularitat, eren únics en el món animal. Però fins a quin punt el nostre cervell i la nostra intel·ligència ens distingeix dels altres animals? Durant molts segles hi ha hagut aquesta dicotomia entre humans i la resta d'animals. Els humans pensàvem i raonàvem, i en canvi els animals responien als estímuls per pur instint. De fet, el mateix Descartes va suggerir que els animals són simples màquines, autòmats desproveïts de qualsevol raó o pensament. I durant molt temps els científics, l'aproximació a l'estudi del comportament animal es basava en experiments de resposta als estímuls. Per exemple, els experiments clàssics de Skinner de condicionament operant, el que pretenien
és ensenyar rates a manipular una palanca per obtenir aliment, i a l'obtenir aliment hi havia un reforç positiu i, per tant, l'animal aprenia. Però la forma com aprenia l'animal era una forma d'aprenentatge molt primitiva. Però als anys 60 hi va haver un canvi de paradigma. I el canvi de paradigma va venir del descobriment que alguns animals són capaços d'utilitzar eines. Aquest descobriment que va fer Jane Goodall observant ximpanzés, se'n va adonar que alguns ximpanzés agafaven branquetes d'arbres o de matolls per intentar extreure termites que d'altra forma eren molt difícils d'obtenir. Aquest descobriment va ser important perquè durant molt temps els humans consideraven que eren els únics capaços de fer servir eines. I l'estudi de Goodall el que demostrava és que alguns animals també eren capaços d'utilitzar eines. De fet, quan ho va observar per primera vegada i va escriure a Louis Lucky, que era el seu mentor, ell li va contestar que o hem de redefinir eina, o hem de redefinir home, o hem d'acceptar que els ximpanzés són humans. Però avui sabem que en realitat hi ha molts animals que utilitzen eines. Hi ha molts ocells, que fan servir branquetes per extreure insectes dels troncs. Els elefants utilitzen... No se sent? Els elefants utilitzen branques per rascar-se a l'esquena. Hi ha una població de dolfins a Austràlia que utilitza esponges per protegir el morro quan s'alimenten. I les llúdrigues marines és conegut que utilitzen pedres per obrir la closca d'alguns mol·luscs. I no només utilitzen eines, alguns animals són capaços de fabricar eines. Si un paleontòleg s'hagués trobat aquest tipus de pedres, que són pedres treballades, la conclusió hauria estat que això ho ha fabricat algun home primitiu. Però en realitat aquestes pedres han estat fabricades per un mono caputxí del Brasil. I de fet, moltes de les capacitats que en el passat es creia... Moltes de les capacitats cognitives que en el passat es creien que eren exclusives dels humans s'han pogut investigar al laboratori i al camp i s'han demostrat que també es troben en molts animals. Això inclou aprenentatge episòdic, control inhibitori, teoria de la ment, etc. I fins i tot s'han fet experiments que demostren que els animals tenen consciència. L'experiment conegut com l'experiment de reconeixement del mirall. Si poses un animal davant d'un mirall i li poses una marca a l'esquena, si es gira per tocar-se la marca, això vol dir que té cert reconeixement d'ell mateix, que es reconeix el mirall. I això s'ha pogut demostrar en ximpanzés i també en alguna espècie d'ocell. Aquest és un experiment de Franz de Waal, que és un primatòleg molt important que malauradament va morir fa poc, on va fer una sèrie d'experiments per demostrar que inclús en els animals podem trobar moral. Aquest experiment, el que veiem és que l'experiment consisteix en ensenyar els monos, els caputxins, a intercanviar pedres per menjar. Et dono una pedra i tu em dones un cogombre. Però què passa quan un animal veu que hi ha un altre individu al costat que dona una pedra i en comptes d'un cogombre rep un menjar que és més bo?
un tros de raïm. El que podem observar és que l'animal protesta. Veu que l'altre individu ha rebut un menjar que és més bo que el seu, però de fet ha fet el mateix que ell, no ho ha canviat per una pedra. I fins al punt de que llença el menjar. És a dir, abans de menjar un cogombre, prefereix llençar-lo. I això és un indici de que aquests animals tenen un sentit de la justícia, un cert sentit de la moral. Inclús s'ha descobert que algunes capacitats cognitives d'animals no humans són superiors a les nostres. Aquest també és un experiment clàssic de memòria operativa, de retenció de memòria. I podem veure lo ràpid que els ximpanzés són capaços de memoritzar l'ordre dels números. Es presenta molt ràpidament els números, però l'animal ràpidament pot saber quin és l'ordre. Aquest tipus de capacitats no es troben en humans. Amb aquest mateix experiment nosaltres fracassaríem. En canvi, l'animal és capaç de fer-ho molt ràpid i de forma molt eficaç, molt acurada. Inclús a nivell de memòria, hi ha animals que tenen molta més memòria de la que tenim els humans. Els humans ens pensem que podem emmagatzemar molta informació, però l'ocell que veieu aquí, per passar l'hivern, emmagatzema pinyons de pi. I l'animal aquest és capaç d'emmagatzemar fins a 30.000 o 40.000 pinyons i saber on els ha amagat. Durant dos mesos pot ser capaç d'identificar els diferents llocs on ha pogut amagar els pinyons. Fins i tot hi ha animals que són i en tenen més d'art que molts estudiants d'art. Fa uns anys es va fer un experiment amb coloms on se'ls va ensenyar a identificar quadres de Monet i de Picasso. Després es va fer un experiment, es van presentar quadres nous que l'animal mai havia vist abans, i se'l va demanar, i, bueno, clar, per ensenyar a identificar-lo, evidentment, cada vegada que encertava, rebia aliment. I posteriorment, una vegada havien estat entrenats a distingir els dos artistes, se'ls van presentar nous quadres, que no havien vist mai, per saber fins a quin punt eren capaços d'identificar-los. I el mateix test es va fer en estudiants d'art. I el que va sortir de l'experiment és que els coloms eren molt més eficients a l'hora d'identificar els quadres que els mateixos estudiants d'art. Tots aquests descobriments han revolucionat l'estudi de la intel·ligència animal i han fet replantejar als científics què volem dir per intel·ligència, com podem definir la intel·ligència. Evidentment, encara no hi ha acord, és un tema complex i encara els científics no estem d'acord amb què volem dir per intel·ligència. Però en els últims anys hi ha hagut un cert consens de que la intel·ligència pot tenir a veure amb una certa flexibilitat mental o de comportament per repensar aprenentatges o per inventar nous comportaments. Per exemple, als anys principis del segle XIX, del segle XX, es van observar mallarengues obrint les ampolles de llet que deixava el repartidor a les portes de les cases. Aquest nou comportament no s'havia observat mai i, per tant, reflecteix la plasticitat de l'espècie per adoptar un nou recurs, per utilitzar un recurs de forma diferent. La pregunta és com podem quantificar aquesta intel·ligència? Com podem saber que un animal és més intel·ligent que l'altre, que un altre? Això és important de poder-ho fer, perquè si volem investigar l'evolució de la intel·ligència, hem de poder fer un rànquing d'intel·ligència. Hem de poder saber si uns animals són més intel·ligents que altres. I l'any 1997, el psicòleg canadenc Louis Lefebvre va publicar un article on proposava una forma de quantificar aquesta intel·ligència. I ho proposava en base a innovacions, a comportaments nous, com el comportament d'obrir les ampolles de llet. El que va proposar Louis Lefebvre és que si quantificàvem el número
d'innovacions de comportament, això podria ser una mesura de la intel·ligència. Perquè un esperaria que una espècie que és molt intel·ligent produís moltes innovacions de comportament en relació a una altra que no ho és tant. I el que va fer Louis Lefebvre és dedicar-se a quantificar, mirar a les revistes d'ornitologia i quantificar tots aquells casos de comportaments que es podien considerar nous. Comportaments que implicaven l'ús d'un nou tipus d'aliment o la invenció d'una nova tècnica alimentària. Per exemple, l'observació d'alguns ocells obrint els sucres dels bars. Hi ha un còrvid a la Índia que es dedica a robar les espelmes dels temples indis. Llavors, amb una tècnica sofisticada, apaga el foc i extreu la metxa i es menja el contingut, que és de mantega. Hi ha altres animals, com el martinet que veieu a la foto, que han inventat una forma molt curiosa d'alimentar-se. Aquí veiem què fa el martinet. El que està fent aquest martinet és agafar pa i el que fa és el deixa anar a l'aigua. I amb aquesta tècnica el que pretén és atreure els peixos cap a la vora perquè es pugui atrapar molt més fàcilment. I funciona. Van aprovant. Jo asseguro que funciona. Amb aquesta nova mesura de quantificar la intel·ligència, el que va descobrir Louis Lefebvre és que hi havia molta variació entre grups. Va fer un rànquing d'intel·ligència i va descobrir que hi havia uns grups que tenien moltes innovacions, molta capacitat d'innovar. Això inclou els còrvids, alguns rapinyaires, els lloros i també alguns picots. Els menys intel·ligents, un d'ells és l'emú, que és incapaç ni tan sols d'aprendre a seguir el seu cuidador per anar a la gàbia. És incapaç d'aprendre coses molt bàsiques. Però el que va descobrir Louis Lefebvre també és que hi havia una relació entre la taxa d'innovació i la mida del cervell. I els grups que presentaven més taxes d'innovació també tenien cervells més grans. Aquest tipus d'estudis comparatius s'han després validat experimentalment a través del que s'anomena experiments de problem solving, de solució de problemes. Un experiment molt simple és oferir una caixeta que l'animal ha d'aprendre a obrir. I si l'obre, a dintre hi ha aliment. Aquest tipus d'experiments s'han fet comparant espècies amb diferent mida de cervell i el que observem és que hi ha espècies que no solucionen el problema, que no són capaços d'obrir la caixeta, com per exemple aquests. De tots els individus que es van validar, cap va ser capaç de solucionar el problema. I a l'altre extrem tenim espècies amb cervells més grans que poden solucionar molt més ràpidament aquest problema. En el cas del corb d'Austràlia, ràpidament tots els individus que es van investigar van poder solucionar la tasca. Per tant, hi ha variació en cognició, hi ha variació en intel·ligència o en la capacitat d'innovar. Aquest és un estudi més recent d'Audet i col·laboradors on fan un experiment al laboratori molt semblant, un experiment de solució de problemes i també troben aquesta relació entre les taxes d'innovació observades a la natura, les taxes que va observar Lefebvre, i la velocitat amb la que solucionen problemes al laboratori.
Hi ha autors que pensen que aquest tipus d'innovacions en realitat no reflecteixen nivells avançats d'intel·ligència. I suggereixen que en realitat per definir un comportament com intel·ligent hauria de comportar raonament. I també s'ha observat raonament en animals. Això és un exemple d'un estudi d'Alex Taylor. Alex Taylor és l'investigador que veieu, que de fet està treballant a l'Autònoma, ha vingut a treballar aquí a Catalunya, està treballant a l'Autònoma, i que treballa amb aquesta espècie, que és el corb de Nova Caledònia. I el que ha fet són experiments per comprovar la intel·ligència. El corb de Nova Caledònia utilitza eines a la natura i és considerat un dels animals més intel·ligents. I en aquest experiment en concret el que fa és confrontar els individus amb una sèrie de proves que han de resoldre en seqüència utilitzant eines. Per tant, l'animal ha de pensar quines eines ha d'utilitzar i quan les ha d'utilitzar. És a dir, ha de planificar i ha de raonar. I l'animal no ha experimentat mai el problema abans. És la primera vegada que s'enfronta a aquest problema. I el que s'observa és que l'animal és capaç de resoldre el problema, és a dir, que és capaç d'anar solucionant tots els problemes per al final obtenir l'aliment, que és l'objectiu final d'aquest tipus d'experiments. Veieu que utilitza un tipus d'eina per extreure una pedra, la pedra la fa servir una altra pedra. Tot això per aconseguir una altra eina que és més llarga, un palet que és més llarg. I ha aconseguit el menjar. Aquests animals utilitzen eines al... Sí, utilitzen eines a la natura, per tant estan preadaptats a utilitzar aquest tipus d'eines, però l'experiment el que demostra és això, que raonen, que poden establir relacions de causa i efecte i que poden planificar les accions. Per tant, els humans no som els únics animals intel·ligents del planeta, però som els que tenim el cervell més gran? Tampoc. Mirem el cervell d'un elefant, pesa 5 quilos, gairebé 4 vegades més que el nostre cervell, i conté més neurones. Les neurones són al final el que permeten l'intercanvi d'informació celular i per tant tenir més neurones té a veure amb la intel·ligència. És molt més, té molt més a veure que, de fet, que la mida pròpia del cervell. Els elefants tenen 257.000 milions de neurones, moltes més que les que té una persona. Però en realitat els elefants tenen un cervell gran perquè són grans. Des de fa temps se sap que hi ha una relació entre el tamany de la mida dels animals i la mida del seu cervell. De forma que els elefants tenen un cervell gran perquè el seu cos és molt gran en comparació als humans. Però als anys 70, Gerison va proposar que en realitat el que importa pel que fa a la intel·ligència, no és la mida absoluta del cervell, sinó la mida relativa, és a dir, la distància
la distància aquesta que hi ha entre la, el que s'anomena la, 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 la relació aromètrica i el valor real. No? Si comparem els elefants tenen la vida del cervell que els hi correspon per la seva mida del cos. En canvi, els humans tenim un cervell que és molt més gran en relació a la nostra mida. I el Gerson el que va suggerir és que això el que fa és que tens unes neurones extra que no es fan servir pel funcionament del cos, sinó que es poden fer servir per altres coses, com per exemple per la cognició. I de fet, tant en primats com en ocells, s'ha vist que la capacitat d'innovació es relaciona amb la mida relativa del cervell, no amb la mida absoluta. És a dir, que el fet de tenir un cervell més gran del que esperaries és el que faria que tinguessis més capacitat d'innovació. Però això és una paradoxa, perquè al final la capacitat cognitiva depèn del número de neurones, no del número relatiu de neurones. I això és tot un problema que no s'ha pogut solucionar durant molt temps, i la raó té a veure amb la dificultat de quantificar el número de neurones. Fins fa uns anys era molt difícil quantificar neurones, la qual cosa no ens permetia comparar el número de neurones entre diferents espècies. Però el 2005 es va publicar un article que proposava una forma molt més eficient de comptar neurones. Bàsicament consisteix en agafar el cervell o parts del cervell, fer una sopa, destrossar les cèl·lules, utilitzar els marcadors i després amb aquesta sopa i els marcadors, amb el microscopi, és possible comptar el número de neurones de forma molt més eficient. I aquest mètode ha revolucionat l'estudi del cervell, perquè ara podem saber quantes neurones tenim al cervell de moltes espècies. I el que s'ha vist és que la mida del cervell és important, però encara ho és més l'estructura del cervell, l'arquitectura, i en particular les àrees del cervell que estan més estretament associades a la cognició, que són les àrees palials. No? En el cas dels mamífers seria el còrtex cerebral. Aquestes àrees palials són les que realment estan més implicades en la cognició. Per tant, el que importa no són el número total de neurones que tinguis al cervell en altres àrees, com el cerebel, sinó el número que tinguis en aquesta àrea més implicada en la cognició. I fa un parell d'anys vam proposar una explicació del per què la mida relativa del cervell és important. Si assumim que la intel·ligència depèn del número de neurones al pàlium, no les que hi ha tot el cervell, al pàlium, la selecció per cognició o per intel·ligència implica acumular més neurones al pàlium, i això passa especialment en els animals de mida més gran, que més tard explicaré el per què és això, si l'acumulació aquesta de neurones al pàlium és més gran en les espècies de mida més gran, la conseqüència serà que tindrem cervells relatius més grans i també tindrem més neurones al pàlium en número absolut. En número absolut hi haurà més neurones al pàlium. I aquestes prediccions s'han validat recentment, i el que s'observa és que efectivament la mida relativa del cervell és predit per el número de neurones al pàlium. És a dir, que reflecteix el número absolut de neurones que els animals tenen en el pàlium. I altres regions del cervell no tenen aquesta capacitat predictora. I a més, són aquestes neurones del pàlium les que millor prediuen la capacitat d'innovació, la capacitat de produir nous comportaments. Llavors, hem avançat molt en la comprensió del cervell i de la importància de la mida del cervell i de la intel·ligència, com quantificar la intel·ligència, però la pregunta que ens podem fer és per què serveix la intel·ligència, no? Per què els serveix la intel·ligència als animals? Clar, si ens centrem només en els humans, és un tema que no es pot investigar, perquè tenim una sola espècie. El que hem de fer és poder comparar diferents espècies amb diferents nivells d'intel·ligència i diferents mides del cervell. I s'han proposat dos
hipòtesis generals per intentar explicar el per què serveix un cervell gran i una intel·ligència més avançada. Una és la hipòtesi de la intel·ligència social. La idea de que la intel·ligència ha aparegut en animals socials perquè permet establir relacions més complexes entre els individus. Aquesta idea, evidentment, va sorgir dels primatòlegs, perquè observant diferents espècies se n'adonaven que el fet d'establir relacions amb altres individus tenia implicacions importants per a l'hora de sobreviure i de reproduir-se. Per exemple, en els babuns, els individus que tenen més relacions amb altres individus, que són més populars, sobreviuen més bé i també tenen més descendents que aquells que són més esquerps. El problema d'aquesta teoria és que no hem estat capaços de recolzar-la amb evidències empíriques. Aquest article recent de Dick Kassian el que compara és la teoria social amb teories ecològiques i el que troba és que la mida del grup no té a veure amb la mida relativa del cervell, que és una de les prediccions que fa la hipòtesi. I de fet, hi ha animals que són molt intel·ligents, com els orangutans, que són essencialment solitaris. Una teoria que ha rebut més recolzament és la teoria del buffer cognitiu. Aquí la idea és que el cervell gran i la intel·ligència és una adaptació dels animals de vida llarga, d'animals que viuen molt temps, per assegurar la supervivència davant dels problemes que puguin tenir al llarg de la seva vida. Tenim moltes evidències de que els animals intel·ligents poden resoldre molts dels problemes que tenen a través d'innovacions i aprenentatge. Aquest és un exemple d'un estudi de Shine en el que van investigar la introducció d'un gripau a Austràlia. Aquest gripau és un gripau que es va introduir a Austràlia, es va expandir ràpidament i és un gripau que és tòxic, té la pell tòxica i el que ha provocat és una gran mortalitat tant de mamífers com ocells. Però hi ha hagut algunes espècies d'ocells, com aquest còrvid, que han après a utilitzar aquesta font d'aliment sense evitar les toxines. I el que han après és una tècnica que consisteix en eliminar tota la pell de forma sistemàtica i evitar així el perill de les toxines. Un altre exemple de com a través de plasticitat del comportament, a través de la innovació, els animals poden sobreviure, és aquest estudi amb pinces de Darwin. Els pinces de Darwin són molt famosos perquè els va utilitzar Darwin quan va visitar les Galápagos com a exemple d'evolució ràpida i després han estat subjecte de molta investigació. I una de les 13 espècies de les Galápagos utilitza eines per extreure insectes dels troncs dels arbres. I el que s'ha observat és que aquesta estratègia d'utilitzar eines s'utilitza quan hi ha sequera a l'illa i no hi ha altres recursos. Per tant, quan no hi ha aliment, l'animal encara pot sobreviure perquè té aquesta capacitat d'utilitzar eines. De fet, hi ha evidències comparatives que indiquen que les espècies amb cervells més grans i més innovadores presenten mortalitats més baixes, és a dir, són més capaces d'afrontar els reptes que puguin tenir al llarg de la seva vida. Aquí veiem que hi ha una relació negativa, això és amb ocells, hi ha una relació negativa entre la mida del cervell i la taxa de mortalitat. I aquesta relació té a veure amb la capacitat d'innovació. És a dir, que un cervell gran afavoreix la capacitat d'innovació i també afavoreix l'allargament de la vida. També s'han fet estudis analitzant les espècies invasores, com per exemple les cotorres que podem veure, no sé si a Girona hi ha cotorres, sí, les cotorres de Girona. A Nova Zelanda, per exemple, durant els principis del segle XX es van introduir moltes espècies d'ocells i no només es van introduir, sinó que es van enregistrar molta informació de cada espècie. Sabíem quants individus es van introduir i sabíem si van fracassar o no.
i comparant les espècies que van fracassar i les que es van establir, el que s'observa és que aquelles que es van establir tendeixen a ser més innovadores en comportament, tenen més capacitat plàstica. I si un analitza introduccions a diferents àrees del planeta, també es troba el mateix patró. Les espècies que tenen més èxit invasor són aquelles que són més innovadores. I recentment, amb un postdoc del meu grup, el Simó Ducatet, ens vam preguntar si el fet de ser més innovador també podia reduir el risc d'extinció. Sabem que hi ha moltes espècies que estan amenaçades i hi ha molt interès per entendre el per què aquestes espècies estan amenaçades i altres, en canvi, s'estan expandint. I el que vam veure amb el Simó és que la taxa d'innovació també es relaciona amb el risc d'extinció. Les espècies que tenen més innovacions no estan amenaçades i, en canvi, les que estan més amenaçades presenten molt poques innovacions. I si mirem les dinàmiques de població, mirem si la població està creixent o està decreixent, també observem la mateixa tendència, és a dir, que les espècies que són més innovadores tendeixen a expandir-se, mentre que les espècies que són menys innovadores estan en regressió, estan decreixent. I la pregunta que ens podem fer és, si tenir un cervell gran i ser intel·ligent és tan útil, per què ha evolucionat en tants pocs grups? De fet, no hi ha tantes espècies intel·ligents. I això té un nombre de respostes. Una que és bastant òbvia és que ser intel·ligent no és útil en tots els contexts. En el cas dels pinsans de Darwin, és útil perquè les condicions canvien. Hi ha anys molt secs on no hi ha aliment i anys on hi ha molt aliment. Però si les condicions sempre fossin favorables, no faria falta fer servir eines. De fet, hi ha evidències que indiquen que els animals que viuen en ambients estacionals, que varien molt, i sobretot que on l'hivern les condicions són molt dures, això podria ser un factor important de selecció per la mida del cervell i la plasticitat de comportament. Això és un estudi de Roth i Pravosudov, amb aquesta espècie d'aquí, és una mallerenga americana, i el que van fer és investigar la mallerenga al llarg d'un gradient a Nord-Amèrica. Evidentment, ens podem imaginar que al nord les condicions a l'hivern són molt dures, no hi ha aliment, està ple de neu, els dies són curts, la temperatura és baixa, en canvi, més al sud, les condicions són favorables durant tot l'any. I el que van observar aquests autors a través també d'experiments de solució de problemes és que la població del sud resolia el problema molt més lentament que la població del nord. És a dir, que el nord s'havien seleccionat per resoldre el problema més ràpidament. I també van observar que hi havia diferències en la mida del cervell. Amb el meu estudiant Ferran Sayol també vam investigar-ho a nivell més ampli, a tots els ocells. El que vam fer és investigar transicions evolutives entre espècies que viuen, que han envaït les zones més del nord i també les que s'han convertit en migradores, perquè en ambients molt estacionals l'estratègia d'algunes espècies és abandonar les àrees de reproducció a l'hivern. I el que vam fer després és utilitzar models evolutius per estimar l'òptim, no? Estimar l'òptim evolutiu, cap a quina tendència evolutiva aquestes diferents categories o tipus d'estratègies tendien. I el que vam trobar és que, mirant la mida del cervell, l'òptim per als residents de regions més fredes és un cervell molt gran. És a dir, que això suggereix que en les zones més del nord, on les condicions de l'hivern són més dures, hi podria haver selecció per cervells més grans. I en canvi, les espècies migradores, que el que fan és desplaçar-se a zones més càlides per intentar mantenir estable l'ambient, aquestes són les que tenen cervells més petits. Una altra raó per entendre per què la intel·ligència no està tan àmpliament distribuïda entre els animals és que no és necessàriament útil per totes les espècies. Podem imaginar una espècie generalista que utilitza molts aliments, no? Que depreda sobre moltes preses, constantment estarà exposat a nous reptes, no? A nous problemes que haurà de solucionar.
En canvi, un especialista que sempre menja el mateix tipus d'aliment no experimentarà aquest tipus de canvis. I el que s'ha observat, que també és un treball del Simó Ducatez, és que efectivament les espècies que són d'ocells, també en aquest cas, les espècies que són més especialistes són menys innovadores, i les que són més generalistes en la dieta són les que tenen una taxa d'innovació més alta. I finalment hem de tenir en compte que el cervell consumeix molta energia i requereix temps llargs de desenvolupament. És a dir, que ofereix beneficis però també comporta costos. I aquests costos s'ha vist que només es poden assumir en els animals de vida llarga, els animals que viuen molt temps. Aquests animals de vida llarga, com els humans, o els primats, o els cetacis, tenen més temps disponible per explorar i aprendre. De fet, en aquests animals s'ha pogut observar que el joc és una activitat comuna entre els joves i que és molt important a l'hora de desenvolupar molts dels comportaments que després seran importants per l'animal per sobreviure. A més, els beneficis de l'aprenentatge duren més temps. Són pas els que hem estudiat una carrera, hem dedicat molts esforços a estudiar una carrera, no? Si visquéssim 20 anys, segurament ningú estudiaria una carrera, no? Perquè voldria dir que quan acabes la carrera no pots treballar. Doncs amb els animals és el mateix. Els animals que viuen més temps, si l'esforç que dediquen a aprendre nous comportaments, a desenvolupar noves tècniques alimentàries, es poden aprofitar durant molt més temps aquestes tècniques alimentàries. També és més probable que s'exposin a canvis. Un os pot néixer en unes condicions, en un tipus d'ambient, però al cap de 20 anys l'hàbitat segurament haurà canviat, el clima estem veient que també pot haver canviat, és a dir, que les condicions seran molt diferents. I per tant, els animals de vida llarga és més probable que s'exposin a canvis al llarg de la vida. I això requereix flexibilitat, requereix ajustar el comportament. I a més, és important tenir en compte que si el desenvolupar un cervell gran comporta tant temps i després aprendre els comportaments per sobreviure també porta temps, aquests costos no es poden assumir per una espècie que visqui molt poc temps. Només és possible assumir amb una espècie que realment tingui molt temps de vida. I de fet, si mirem totes les espècies intel·ligents, veiem que totes són de vida llarga. Per tant, per què serveix la intel·ligència? Pensem en l'elefant. Per què serveix la intel·ligència a l'elefant? Doncs un elefant ha de menjar entre 200 i 300 quilos de menjar al dia i beure entre 150 i 200 litres d'aigua. I viu en un ambient bastant àrid, és a dir, que això requereix grans desplaçaments, memoritzar on estan els llocs per beure aigua i també requereix utilitzar una gran varietat de plantes. De fet, els elefants són capaços de reconèixer fins al 90% d'utilitzar fins al 90% de les plantes que hi ha en el seu ambient. Al mateix temps viuen en grup, s'han de poder relacionar amb altres individus. Han de poder conviure amb altres individus, han de cooperar per trobar aliment, han de solucionar possibles conflictes, i tot això requereix informació molt detallada del seu ambient social i natural. I com que viu molts anys i té una gran capacitat de modificar el seu ambient, això fa que constantment hagi d'actualitzar la informació. Per tant, no és sorprenent que en aquests animals la selecció hagi afavorit la intel·ligència com una estratègia adaptativa per permetre als animals viure molt temps. I com a resultat d'això, com a resultat de seleccions quotidianes, poden aparèixer propietats emergents que fa que de tant en tant veiem comportaments que són extraordinaris. Aquests comportaments segurament no són l'objectiu de selecció primari, no és el que genera el canvi evolutiu, però quan un combina diferents habilitats, després és capaç de fer coses que un no havia experimentat abans. És a dir, és capaç de, per exemple, un exemple és el conduir. Nosaltres no hem estat seleccionats per conduir, però podem conduir un cotxe, no? I això és
perquè hem desenvolupat una sèrie d'habilitats per altres raons que conjuntament creen capacitats emergents que ens faciliten el poder conduir un cotxe. Per tant, podem concloure que no som els únics animals intel·ligents del planeta, que la intel·ligència ha evolucionat diverses vegades independentment, però només en uns pocs grups, i que la seva funció, pel que sabem, és contribuir a assegurar que els animals viuen molt temps i poden deixar molts descendents, en particular en aquells animals que freqüentment s'exposen a canvis o nous reptes de l'ambient. I deixo aquí. Moltes gràcies per l'atenció. Bé, doncs, gràcies, Daniel, per la xerrada, molt interessant. Ara vindria el torn de les preguntes, si teniu preguntes o comentaris o el que us hagi inspirat la xerrada. Vinga, aquí trenca el gel. No, jo només vull fer un comentari, i és que tot això que ens has explicat, aquestes investigacions són en molt poc temps, no? Amb el temps, vull dir, últim, diguéssim, eh? Jo quan anava a la universitat només coneixia l'ús d'esquina. Sí, sí, s'ha avançat molt en els últims anys, sobretot en part per l'avenç de la tecnologia. Per exemple, el poder comptar neurones ha revolucionat l'estudi de la intel·ligència. També hi ha altres metodologies que us explicaran els ponents que vindran més endavant, també que permeten estudiar la intel·ligència d'altres maneres, en particular en humans. Però sí, els últims anys hi ha hagut un avanç molt, molt, molt important. L'avenç va començar quan es va reconèixer que els altres animals també podien ser intel·ligents. Fins llavors no hi havia hagut cap interès en investigar intel·ligència animal perquè es considerava que no eren intel·ligents. A partir dels anys 60 es va començar a investigar. A partir dels 80 van començar a aparèixer eines que permetien comparar espècies i després el 2005 es va inventar aquest nou mètode per quantificar neurones que serà una revolució en el... que ha permès produir grans avenços. Hola, una pregunta. Recentment ha sortit ara a les notícies que han catalogat el cervell d'una mosca, no sé si n'estàs al corrent, sortia ahir o abans d'ahir, que han aconseguit catalogar, bueno, no sé, com un atlas molt brutal de totes les petites coses que hi ha al cervell de la mosca, i deien que serviria, no, ara per poder estudiar com millor també el cervell humà. I bàsicament era per preguntar-te si sabia, bueno, si te sona això i com ho faran, perquè bàsicament no sé, no crec que... No, quines similituds tenen? Clar... El drosòfila, que segurament és la mosca de la que parles, és un model en biologia, no? Es coneix tantes coses de la genètica i del seu comportament que intentar veure quines àrees del cervell estan implicades en certs comportaments és un avenç molt important. Ara, el cervell d'una mosca té poc a veure amb el cervell d'un vertebrat. Inclús si compares el cervell d'un ocell amb un mamífer, les diferències són molt importants. El cervell del mamífer és laminar i el del d'ocell és lobular i a més té molta densitat de neurones, és a dir que és molt, jo crec, complicat inferir conclusions a nivell humà estudiant la mosca. Ara bé, com que es coneixen els mecanismes genètics molt bé, sí que es pot intentar veure, no? Quins mecanismes genètics poden afavorir certs processos del cervell. No? Sobre això que comentava ell, fa cosa d'un any va sortir com una tanda d'articles del Science, com 21 articles sobre l'atlas, no? De les cèl·lules cerebrals. La informació que pot aportar això respecte al tema de la intel·ligència, vull dir, entenc que pot ser molt interessant per entendre malalties que puguin sortir, no? Però pel que fa a la intel·ligència de les neurones, pot portar llum nova o no?
Jo no sóc expert en això, jo sóc ecòleg, sóc ecòleg evolutiu, jo em dedico a investigar l'evolució i clar, no fem servir aquest detall, no, d'informació. A nivell mèdic, evidentment, té moltes implicacions, a nivell evolutiu no està clar que tingui cap implicació. De fet, durant molt temps es pensava que les cèl·lules del cervell humà hi havia cèl·lules que eren molt diferents de les dels altres animals i no s'ha pogut demostrar de forma clara, o sigui que no sé fins a quin punt. En el futur segurament sí, en el futur quan es puguin identificar cèl·lules semblants en molts altres organismes, llavors sí que serà possible fer inferència, però ara mateix no. Una pregunta més? No? Doncs ho deixarem aquí. Moltes gràcies un altre cop, Daniel, per la xerrada i a vosaltres fins la propera.